Si recordeu, fa uns dies parlàvem que el desig és el gran mecanisme del capitalisme i del consumisme. És aquell mecanisme que fa que constantment se'ns planten davant dels ulls coses que aparentment desitgem i que aparentment no podem viure sense elles i ens llancem de cap a comprar-les, sí? Doncs, si recordeu, teniu un altre vídeo que teniu aquí a sota, sobre els estoics. Vam parlar dels estoics, correcte? De l'estoïcisme, aquest corrent filosòfic que planteja, per resumir-ho ràpid, estar per damunt de les emocions exagerades, estar en control de les teves emocions. Doncs fixa't que interessant, perquè els estoics com ho gestionarien això? Viure en aquest món tan ple de desitjos, tan antinaturals, implantats per altres. Doncs el que farien és no cedir al desig. Perquè què ens passa quan cedim al desig? Quan cedim al desig, el primer que ens passa què és? Doncs que quan acabes de sadollar aquest desig, has comprat finalment allò, que em sembla que no podies viure sense allò, i quan te'l mires dius, potser no ho necessitava tant, cert? I t'entra una mena de sensació com de buidor i fins i tot de malestar i d'angoixa de dir, ai, em sento culpable ara per haver-me gastat quartos en això que definitivament no ho necessitava tant com semblava, sí? Doncs els estoics el que farien és identificar que hi ha un desig que és antinatural, que realment no ho necessito. I una vegada ho tinc identificat, què faria? Me n'estaria. De manera conscient, lluitaria per estar-me'n, de dir, no, sé que és un desig antinatural, això no em serveix per res, si sadollo aquest desig, al final em passarà el que em passa sempre, que és que em sentiré malament per haver-lo sadollat, i per tant m'aguanto. I llavors quina és la gràcia de l'estoïcisme? Doncs que, precisament perquè no has cedit aquest desig, la teva recompensa no és el producte en si que volies comprar, que no necessitaves, sinó que la teva recompensa és justament aquesta capacitat que has tingut d'estar per damunt de les teves pròpies emocions exagerades, sobretot quan aquestes emocions venen generades per gent de fora, gent que intenta manipular-nos perquè comprem els seus productes.